Bona tarda, famílies, benvinguts. Us fem aquest vídeo des del Gargamel Joguines de Vic, a col·laboració amb el Consorci de Normalització Lingüística, i us presentarem 3 propostes per aquesta temporada d'hivern o per festes i també per durant l'any. Llavors, començaríem amb un joc que es diu Explora Catalunya, un joc de famílies de cultura catalana, on el nostre objectiu, a través de demanar a la resta de jugadors, seria aconseguir completar ciutats, tema de gastronomia, natura, personatges il·lustres, un joc fàcil, molt recomanable per totes edats. Continuem amb el joc estrella d'aquestes festes de la pagesia, un joc de sembrar, recollir i de completar un dels camps de la forma més ràpida i eficient possible. I també, com no, sempre hem de tenir una proposta clàssica de lectura que es diu lletra a lletra, que girarem una carta i en un d'aquests 3 cercles haurem de ser la persona, el jugador més hàbil a poder llegir la paraula amagada. Us hi atreviu? Benvinguts al món del joc.